Avui estem al Centre Internacional de Viena, que està allà al fons, no sé si es veu alguna bandera, si no després l'ensenyo, o també coneguda com una de les majors oficines de Nacions Unides, per explicar-vos la tercera curiositat de l'actualitat política d'Àustria. Recorda que això és una sèrie de 4 vídeos on en cadascun t'explico una curiositat de l'actualitat política d'Àustria. Àustria és un dels pocs, per no dir un dels únics, a part d'Irlanda, que encara conserva una política d'estricta neutralitat pel que fa en matèria militar. És a dir, no pot estar en cap aliança militar. Per això no forma part de l'OTAN, igual que Irlanda. Tot això es remunta a 1955, quan Àustria va recuperar la seva sobirania total després de la Segona Guerra Mundial, però això ho explicarem en el vídeo de demà. Abans de la invasió d'Ucraïna, però, Suècia i Finlàndia també formaven part d'aquest grup de països amb una política de neutralitat estricta, però amb la invasió d'Ucraïna els dos han entrat a la OTAN, llavors, com aquesta política de neutralitat, ja no.